El tema de la guerra és un tema que des de la història de la humanitat sempre ha existit. Si vols la pau, prepara la guerra. Això és fals, perquè si vols la pau i prepares la guerra continua existint sempre. Si vols la pau, prepara la pau, i si vols la pau, defensa't amb la pau. Això és molt important estudiar-lo perquè tenim la teoria militar de la destrucció mutua assegurada, que això de defensa no vol dir res. Nosaltres proposem l'autodefensa civil no violenta. Recordem quan el pacte de Varsòvia va invadir Txecoslovàquia amb els tancs, els txecos van deixar que entressin, els militars no van fer res, i va ser la població que es va posar sobre els tancs explicant-los per què estaven allí, convèncer-los, total, que no van poder avançar massa i van estar dudant de lo que estaven fent. Les havien dit que els txecos eren uns covards i quan arriben allí van trobar una població que es tractava bé i que el que volien era defensar les seves idees polítiques i els altres eren els que anaven armats. Això seria un exemple. Altre exemple va ser la lluita dels professors noruecs contra els nazis, que volien imposar-les la denúncia dels jueus, volien imposar-les una educació nazi i els professors noruecs es van revoltar. Imagineu una invasió que troba un poble totalment preparat per desobeir totes les ordres de l'invasor, per no cooperar, per immobilitzar i ocupar edificis públics, per inventar sistemes per evitar tot el que sigui la ideologia de l'invasor. Això a la llarga seria una forma de lluita que no és massa coneguda, però que tenim exemples i que faria que seria molt difícil avançar en la invasió. I això faria que la invasió fos un fracàs perquè no podrien treure profit si la gent es basava la seva reacció en la desobediència civil. Per això és molt important que la gent pugui estar entrenada, pugui saber què és tot això i pensem que d'aquesta manera també mataria molta gent, perquè clar, els invasors tenen que fer por, però sempre serà molt menys que el que seria una invasió militar que d'antemant està ja condenada al fracàs perquè la destrucció total i el número de morts d'ambes partes seria terrible. Nosaltres pensem que l'autodefensa civil no violenta és un camí per aprendre a defensar-se sin utilitzar les armes. I això és el que tenim que treballar perquè pensem que el futur de la humanitat o va per aquí o va al barranc perquè anem en un tren que va ple d'armes atòmiques i aquí estem tots i anem cap a l'explosió total. Per accident, per malaltia, per ignorància, per lo que sigui, el tren nuclear pot explotar qualsevol dia i s'ha acabat el món.